Me'n vull anar. No, no vols. No veus que estàs massa sola? Però de què em vols convèncer? Si tu estàs tan sol com jo. Ha sigut l'amor que m'ha fet sobreviure tots aquests anys i superar les ferides. El patiment de la Nàdia, la seva mort, la depressió que em va fer vagar durant anys per Tunísia. Sí que vols. Estàs parlant de l'avi. El meu primer gran amor va ser el Carles Rebel. Li hauràs de demostrar el que sents per però què més vols que faci? És que necessito trobar... Tanques tu, si ho crec. On anem? A l'hospital. Ara mateix ve l'ambulància. Casem-nos. Com? No diu res? És que no sé què dir, no m'ho esperava. Què et sembla, un sí? Tots els retrets que em puguis fer ja me'ls he fet jo mentre venia cap aquí. Jo tampoc no havia pensat mai a casar-me. No, jo tampoc. Et vull demostrar que confio plenament en tu. No vull tenir una relació amb tu i esperar a veure què passa. Això ja hi he passat jo per aquí. I això nostre és molt més profund. Però si gairebé no ens coneixem. Però sabem el que sentim. Judit, mira, vols marxar i encara ets aquí? No veus que no ens podem separar? Això què vol dir, que no? Tu i jo no creiem en el matrimoni. Fins ara no hi havia cregut mai. Però només podem superar els dubtes que tenim si ens demostrem confiança absoluta. El nostre passat ho complica tot. L'afrontarem junts. El teu avi es va casar amb la germana de la meva mare. La teva família va enfonsar la meva. Quan tot això se sap... I plantarem cara junts. Tu encara no saps moltes coses, Carles. Explica-m'ho. Ho vols saber tot? Tot. On és l'amor? Quina és la solució? Miralls trencats i cavalls desbocats enmig de tot. Em perdo en la foscor del misteri que amaguen els teus ulls. On és l'amor? Vull saber la solució. Lligams trencats, sentiments abandonats enmig de tot. Et perdo en la foscor d'un misteri que amaguen els meus ulls. Convertir la soledat en harmonia i com seguir caminant, decidir si negre o blanc i enfrontar-me al meu futur amb valentia. Tot va ser cosa de la meva mare. Vaig arribar a Barcelona fa un any i tenia un objectiu molt clar. La meva mare sempre m'havia dit que havia de recuperar tot el que la teva família ens havia pres i jo li vaig prometre. Vaig conèixer el Pol, després vaig localitzar el teu pare i el seu edifici. I el vaig intentar seduir. Però era un joc. Era un joc per intentar acostar-me al meu objectiu. No quadra. No quadra el què? L'Aurora Romeu, la mare de la Judit, va venir de França en 1975, quan va morir Franco. Però no torna a aparèixer enlloc fins a 1976. I ho fa un altre cop a França, quan va néixer la Judit. Deu haver extraviat algun paper. En aquella època hi va haver molts moviments exiliats. Justificats de frontera, com va tornar a França?
Per què no n'hi ha constància? Aquesta gent feia coses molt estranyes. Tot és molt estrany. Fins i tot tu. Què vols dir? Ja t'has vist. Més que una gent, sembles una documentalista. Una bibliotecària, una rata obstinada i cabuda que només... Estic investigant. No trobes res. Mai no trobes res. Sí, tot és molt sospitós, d'acord, però no avances ni un pas. Al final t'oblidaràs de com s'agafa un arma i com es fa la feina que has fet sempre. Que tot s'ho torna a repetir. Aquest cas es va tancar massa aviat. Molt bé, d'acord. Escolta, el Pol és mort. El Nofre també. Però la Judit ha deixat el despatx i ja deu ser França. Tu dius que ell els va matar. Sí, et crec, de veritat. Però, tia, és evident que no ho podem demostrar. No trobes mai res concloent? Què creus, que estic perdent el temps? T'ho dic com a amic, perquè... perquè t'aprecio. T'he preguntat si creus que estic perdent el temps. Vols una resposta curta? Sí. Doncs sí, del tot. Ja sé que sembla que últimament no avanço. És que crec que estic a punt de trobar alguna cosa. Aquí hi ha algun fil que no lliga. És una intuïció. Una intuïció? Eva, tu abans eres una dona d'acció. Ràpida, efectiva, resolutiva. I sense haver disparat mai cap tret. Encara ho sóc. D'acord. Doncs deixa els papers i demostra'm un munt d'art. A veure com vas de punteria. Fer-li baixar la febre, que era el més important. Aquest matí li han de fer unes quantes proves. I per què no m'has avisat abans? Pensava fer-ho. Quan? Dic que pensava fer-ho. Tampoc no calia que hi fóssim tots, no? I al Carles li has dit? No et dic que pensava fer-ho. I al màster de Nova York no et van ensenyar a fer les coses com s'han de fer? Mira, Susana, eren les tantes de la nit. I vaig pensar que no calia espantar-vos i fer córrer tothom. I tu creus que ho he de saber per la Maria? I si no li arribo a trucar? N'estàs fent un gran massa, no et sembla? Si estàs nerviosa, demana que et receptin alguna cosa. Però em sembla que t'equivoques de planta, perquè aquí hi ha gent que necessita reposar. Mira, també és la meva mare, eh? I només fa 4 dies que vam enterrar el papa. Com vols que em posi? Voleu fer el favor de no discutir. Si heu d'estar així tota l'estona, ja podeu sortir fora. Hola, mama, com estàs? Viva. Mira, jo me'n vaig al despatx i passo per casa a dutxar-me i torno d'aquí una estona. Potser estaràs més tranquil·la. I fes-ho tot a la teva manera. Em sembla que ho saps fer millor que ningú. Què s'ha de fer per tenir la pasta que té aquesta gent, tio? Casar-te amb una tia rica. I de la teva edat. La Laura és més jove, però no et confonguis. És tota una dona. A més, és rica, tio. La Laura no és per tu. Ah, no? Per què t'ho diguis? Què passa? Que és per tu? Però què dius? Si la conec des que portava bolquers. No em diguis això, que encara m'excito més. Tio, estàs malalt. A més, ara t'agrada la Laura? Sí. Què? Em pot agradar o què? Hola. Hola. La meva mare m'ha donat aquesta caixa perquè l'Amèlia la porti al tiet Carles. Sembla mentida, però si no li omplim la nevera, la té sempre buida. I ma mare encantada de fer-ho, esclar. Ja, doncs si vol omplir la meva, jo per mi encantat, també. Ja que sou aquí, per què no us quedeu a esmorzar? Perfecte, però no tenim pressa. Vas, alleu. Tu què, Ferran? Ja has trobat alguna cosa? Aviat. La veritat és que he deixat currículums per tot arreu i ja m'han trucat a 3 o 4 llocs. Que bé. És que tu vals molt, tio. Doncs la meva arboristeria és de les més antigues de la ciutat. Això no cal ni que ho juris. Que l'estudi de les plantes és tot una ciència, també, eh? Aviat tindràs feina, ja veuràs. Sí, alguna cosa et sortirà. A més, tu i una noia tan maca, fes-li cas. I jo, si sé d'alguna cosa, ja t'ho diré. Gràcies, però no fa falta. Vull dir, mai ens pot dir que no. Bé, vaig a la cuina, que ens portin esmorzar per tots. Gràcies, eh? La clau era trobar l'arbre de la ciència. La meva mare ja ho va intentar l'any 75. Però el teu avi li va clavar una pallissa i la va abandonar pensant que era morta. Però no va morir? No. Un camioner francès la va trobar. La va dur a França, la va cuidar... i es va casar amb ella. I vas néixer tu. Però quan el meu pare va morir... la meva mare va tornar amb la seva obsessió. L'arbre de la ciència. En teoria, allà havíem de trobar tot el necessari per fer justícia. Per recuperar Babel. Però no podria recuperar mai Babel.
Vull dir que de l'impremta del teu avi i l'editorial del meu pare hi ha un salt enorme. Sí, però per mi també era una manera de... recuperar el bon nom de la família. Però encara que poguessis demostrar que el revers us van prendre Babel, el delicte hauria prescrit. Sí, però era l'única manera de... trobar les claus de tota aquesta història. I per això et vas interessar pels llibres de Llull el dia del dinar amb la Jana. Jo encara no et coneixia. I tampoc és que em fes gaire il·lusió conèixer, la veritat. Això és per aquí, no? El número 43. A veure, un moment. No, és el 47. La portes tu, l'ordre d'escorcoll? Sí. Eva. Què? Penses estar tot el dia amb aquesta cara? Per què? No t'agrada? És pel que t'he dit abans, no? Sigui realista, aquesta mena d'investigació paral·lela no porta enlloc. Si rasco una mica més... Si rasques una mica més et faràs mal, i aquest tio no s'ho mereix. Aquest tio només t'ha fet patir. No t'enganyis. Tu no persegueixes la Judit, persegueixen el Carles. Això no és cosa teva. Molt bé, si tant n'estàs del Carles, deixa els Mossos. Tot i que sembla que ja ho has fet. Casa't amb ell, converteix-se en una dona de l'alta societat. Potser és el que sempre has somiat. No tens cap comentari més injust? Eva, et dic això perquè ets la meva amiga. Mira, si faig aquesta feina és perquè m'agrada... Porta't, Eva! Què, policia! Sí, tranquil·la, no, només és una rascada. Eva, has disparat el teu primer tret i ha sigut per salvar-me la vida. Vaig anar al despatx amb el teu pare. Jo pensava que el llibre era allà. Quan vaig veure que el llibre no era allà i que segurament seria a casa vostra, vaig voler marxar, però... però ell no em va deixar i va ser llavors quan... Ja, ho sento, Judit. És per això que per mi ja no hi ha marxa enrere. Ho he de portar fins al final, ho entens? I llavors et vas acostar a la Jana. Necessitava una excusa per anar a casa vostra a agafar el llibre. Collons, Judit, sembla una pel·li d'espies, sí, això. Sí, ja ho sé. Però és que tu no et pots arribar a imaginar com m'ha pressionat tota la vida la meva mare per trobar aquell llibre. I el llibre de casa no amagava res? No, no amagava res. Però tu vas tornar al despatx del pare el dia de la seva mort. Em va trucar i em va dir que sabia qui era. Que coneixia la meva mare. Com? El meu pare coneixia la teva mare? Ell també va participar en la pallissa que li van clavar. Què? Em va dir que em donaria el que estava buscant. I què va passar? Vaig arribar a 6:45. I 10 minuts més tard ja era fora. Em va insultar, em va humiliar i no em va donar res. I ell va morir mitja hora més tard? Segons la policia, passades 7. Ho sento. Ara que el Carles té la Judit, potser ja no necessitarà que la seva germana li ompli la nevera. En penjant està? Més. I això que la Susana li compra el banyillo. Mira, tomàquets secs italians i patés, devés de saber on, com un rei. El dia que m'independitzi també m'ho faràs això, mama. Oh, i encara falta molt per això. I no m'ho vull ni imaginar. Tu tot sol, com el teu pare. Què en saps d'ell? Hi vaig parlar ahir i està bé. Mira que és poca pena. Té, i no li diguis que te les he donades jo. No. I què se suposa que li haig de dir, doncs? El que vulguis. T'ho fas venir bé i li dius el que et sembli, però almenys que es vingui a dutxar. Ah, això rai. M'ha dit que s'ha instal·lat a casa d'un amic amb un gat. Es veu que té un apartament espectacular. Espectacular. Això t'ha dit, oi? Ja m'ho imagino. Amb jacuzzi i vista al mar. Home, jacuzzi no sé, però vista al mar segur. Ai, sembla que no el coneguis, el teu pare. Ja t'ho diré jo on ha dormit. A dins del cotxe. Té, dóna'ls-hi i manega-t'ho perquè passi quan jo no hi sigui. No seria més fàcil que fessin les paus? De vegades les coses no poden anar tan de pressa. Ja, però ell vol tornar amb tu i tu no fas més que patir per ell, mama. El teu pare me n'ha fet una darrere l'altra i ja n'estic tipa. Ja, però el papa no el canviaràs, és així. Però ell t'estima. Ho saps, no? Però amb això no n'hi ha prou. M'ha de demostrar que és capaç de fer les coses d'una altra manera. No pot ser que cap feina mai no li duri més de 3 mesos i que sempre em passi alguna. A més, aquesta vegada me l'ha feta grossa de debò. Truquen.
Mira, sembla que ens hagi sentit. Doncs jo no tinc cap ganes de sentir-lo. He d'anar al pis del Carles i ja faig tard. Papa, què passa? Sí, sí que tinc el matí lliure. Escolta, hi ha jacuzzi en aquest apartament o què? Home, tranquil, no cal que et posis així. On ets? Què es pot passar? Com et trobes? Més bé que tu. De seguida t'enviaran cap a casa, ja ho veuràs. No t'esperava, com és que no ets a l'editorial? He canviat un parell de coses i aniré més tard. Com et trobes? Estàs cansada? No, estic bé. Estem bé. No calia que et compliquessis la feina per venir. M'ha vingut de gust estar una estona amb vosaltres. A més, aquí el temps es fa molt pesat, eh? Pesadíssim. La teva dona està pitjor que jo. No exageris. De tota manera, les infermeres ens han dit que és millor que només hi hagi una persona. Bé, sí, és clar. He pensat que potser em vindria de gust anar a fer un cafè o que toqués una mica l'aire. Per mi no patiu, eh? Si voleu anar a prendre alguna cosa, esmorzar, ho podeu fer, em podeu deixar sola. No, no, no et deixo sola jo. A més, hi he esmorzat aquest matí a casa. Doncs bé, veient com estan les coses i que la malalta es troba bé, me'n torno cap a Babel. Gràcies per passar, Tomàs. Després tornaré a passar, a veure què fas. Si vols, t'ho dic ara el que faré. No pateixis, eh? Ja em quedo jo amb ella. Qui està més malalta, tu o jo? Què passa? Res. Ningú no diria, filla. Us heu discutit o...? Ai, a veure si ens diuen alguna cosa de la prova. No suporto esperar i que no digui res ningú. Els hospitals semblen especialistes en això. Filla. Creus que hauria de trucar l'Ernest? L'Ernest? Sí, potser l'hauria d'avisar, no? L'Ernest no n'ha de saber res. No, si tampoc no pensava fer-lo tornar, només fer-li saber. La malaltia és meva i de ningú més. Em sents? Això no ha de sortir d'aquí. D'acord, d'acord. Vaig a... a comprar una ampolla d'aigua, eh? Com és que has trigat tant? Que no suposava que havies d'arribar en 10 minuts? També se suposava que eres amb un gat, no? Ja t'he dit per telèfon que al final no hi he pogut anar. Vinga, ajuda'm. Es pot saber què t'ha passat? Ah! Oh, sembles tot tu. Que no veus que estic clavat, que no em puc moure? Però com ha sigut? Oh, m'he quedat a dormir al cotxe i m'he despertat amb un atac d'asiàtica. Pots saber de què collons rius? Ja m'agradaria veure tu així. Aviam si faria gràcia. Oh. Ah, i a ta mare ni una paraula, en sents? Ni d'això, ni què passa la nit aquí. I què vols que li digui? Que has caigut al jacuzzi? Tu riu, però jo no em puc posar dret. Em sap molt de greu el que la meva família ha fet a la teva. Ara entens per què no ens podem casar. M'agradaria ajudar-te a recuperar el llibre. Tot això que m'has explicat és molt injust. Però és que en el llibre no hi havia res. L'exemplar que hi ha a casa la meva mare el va comprar a una botiga d'antiguitats. Si no és aquest... No sé, hem de trobar el llibre del teu avi en algun lloc. El van amagar l'any 41. A Babel hi ha un arxiu gràfic. La foto de l'exposició on sortia el teu avi és d'allà. Potser la meva amiga Lluna en té més, no sé. No sé, però... tot això ja ho tenia mig abandonat. Però hi ha d'haver alguna manera de trobar el que buscaves. Seria just, no? Gràcies. Gràcies. Gràcies, però... és que no vull pensar més en el passat, vull pensar en tu, la mare. Això és un sí. Això és un gràcies. De tot cor. Eva, tu pots mirar? Sí, esclar. És l'informe. No ho sé, potser m'he oblidat d'alguna cosa. No, està bé. Doncs l'imprimeixo.
tu com estàs? Bé, però una mica trasbalsada encara. No és agradable disparar. És que ni tan sols sé com es troba aquell pobre desgraciat. Si no ho arribes a fer, no ho explico. És que quan l'he vist allà al davant apuntant amb la pistola, no m'he dubtat ni un segon. I m'he sorprès, jo mateixa, de com he reaccionat. Després l'he vist allà al terra, perdent tanta sang. I ho havia fet jo. Has estat molt valenta. Has fet el que havies de fer. I saps què? Suposo que no caig tan malament que hagis decidit salvar-me la vida. Ara encara em caus pitjor. Hauràs de continuar sent la meva companya. Mira, val més boig conegut que sàvi per conèixer. Això m'ho prendré com un compliment. Sí, ja saps que no vaig dient coses maques perquè sí, No cal que ho juris, però ho havia d'intentar. És que necessito saber com està. Més val que no, Eva. Deu estar bé. És que perdia molta sang. Va. Anem. A on? A l'hospital. És el que vols, oi? Ets un bon company. Així em va. Ah! Ai, perdó. Deixa'm aixecar. No. Si tens por que me'n vagi, no ho penso fer, No et deixaré que te'n vagis fins que et decideixis i em diguis que sí. Tinc set. Millor, així et decidiràs abans. Deixa. No. Casa't amb mi. Va, casa't amb mi. Vols casar amb mi? D'acord, però si em caso... Això és que sí. Pfff, estàs boig. Boig per tu. Ja et penses... Que és tan fàcil, no? Ja saps qui ens casarà, ja saps el lloc... Ah, això són detalls sense importància. Yeah. Digue-li tota la gent que s'ha de casar i que pata baratíssima. A la gent li agrada complicar-se la vida. Què, ja t'has penedit d'haver-m'ho dit? D'acord. Anem. A on? Agafa alguna cosa per abrigar, anem. No, espera, que m'he de canviar. Estranya que no et vegis ni un rosco. Ara serà pitjor el remei que la malaltia. Calla, ja veuràs com hi començaràs a notar ara. Sí, notar-ho ja ho noto. Creus que és ciàtica? Ja, és un mal gest. Si fos ciàtica no et podria tocar això. No t'aguantaries de mal. Precisament, si alguna cosa no m'aguanto és de mal. Ara, aquest massatge i unes pastilles pel dolor i d'aquí una estona estaràs com nou. No, ni pastilles ni res més. Prou. Vaig a l'habitació, estirant una estona. T'he deixat l'habitació preparada, Ramon? Oh, esclar. Perquè sabies que em deixaries fer caldo, oi? Vinga. Ja està. Estira't una estona. Gràcies per haver-lo deixat quedar, tio. Què va, si em fa companyia. Bé, jo me n'he d'anar. Qualsevol cosa em truques. Et quedes una estona? De fer coses? Coses? La conec, com es diu? És la Mireia, la recepcionista del Teatre de la Laura. Sí. És com un pastisset de crema. Ja. Crec que estic... Enamorat? No, tant com enamorat no. Però quan estic amb ella t'asseguro que és com perdre els controls de l'avió. Pensava que havies deixat els avions. Potser el que hauries de fer és baixar a la terra i veure que la Laura és una tia que et solucionaria la vida. Però què dius? A més, no hem quedat que la Laura es casaria amb tu? M'estàs dient que t'envio lliure per convertir-me en milionari? Mira, la Laura podria ser perfectament la teva filla, però tu sabràs de quin pal vas amb les ties. Total, que jo amb la Mireia i tu amb la Laura, no? Collonut. És clar que a canvi potser m'hauries de deixar 20 euros. És que la vull convidar a sopar aquesta nit i si ets esperar que ho faci allà ho tinc malament. Ho sento, però és que jo també estic molt pagat. Aquest dematí no he venut res, tu. Mira. Home, doncs, si no em deixes pasta, deixa'm la moto almenys. La moto no, no em demanis la moto, tio. Hòstia. Va, tio. Té, la moto. Apa. Però vés en compte, perquè la tia que s'asseu a la meva moto cau segur, eh? Això no falla, ja t'ho dic. Per això tens el seient tan nou. Tu digues el que vulguis, però està demostrat científicament. Tio, cada dia estàs més penjat. Sí, però de la Laura. Hola, Amèlia. Hola. Deixa això, ens n'anem tots tres. Com? Que no vas a treballar avui? No. Però que t'has tornat boig, on vols anar? Anem. I on vols anar? Ja ho veuràs. Carles, que tinc molta feina. Mira com tens el pis. Està perfecte. Va, dóm-les a mi s'ha de la Susana, que fa dos dies que no hi passo. Va, anem! Margalida, pot venir, sisplau? Ha localitzat el Carles? He trucat al mòbil a la consulta a casa seva i no contesta enlloc. És que hem de triar la portada i no apareix.
Li he deixat un munt de missatges. Tinc formalismes. No són maneres de fer les coses. Ja em va deixar penjat a l'homenatge, i ara això? A impremta ho necessitarien ja. Tenim el pont de la Puríssima i haurem de canviar la data del llançament del llibre. Ja ho sabem, això. Potser li estem trucant. Ho dic perquè els d'impremta han tornat a trucar. Va, els hi diu que han triat aquesta. I que arreglin l'accent. Anoti. En el llom, mateix tipus de tipografia que la portada, però més petita. I a la contraportada, la fotografia que vam triar, però en blanc i negre. Alguna cosa més? Sí, un whisky sour, ben carregat, sisplau. Què, com està? Ho sento, no m'he vist en cor d'entrar-hi. No, tinc bones notícies. Per què? Què ha passat? Només arribar l'han portat al quiròfan. Perdia molta sang. No li hem pogut tallar l'hemorràgia. No fotis. Tenia seccionada la femoral. La femoral? Però si li he disparat el genoll. Han estat gairebé 3 hores amb ella a quiròfan. Però... No, no m'ho diguis. Ho sento, Eva. No hi hem pogut fer res. És mort. Sílvia, encara no m'has fet un petó? Sílvia, que no sents el que et diu l'àvia. Ai, ja ho entenc. Ets tu la responsable d'això? M'has fet vudú o què? Que no veus que és una broma? Va, no facis aquesta cara. És una màscara d'oxigen. Tranquil·la, que no em penso morir. D'aquí a 4 dies tornaré a ser a casa. No, d'aquí a 3. Amb l'oxigen no crec, Sílvia. Sí que m'animes. Va, Costa, no em diguis que no et mors de ganes de posar-te la mascareta. Què? No noto res. No noto res? Doncs jo sí. M'ofego! Ai, àvia, va, no fas tonteries. Has vist? Almenys tenim una dona amb seny a la família. És que de vegades sembla que tinguis l'edat de la Sílvia, eh? De debò? Has vist el metge? Digue-li que ha sigut un miracle. I a tu què et passa? Aquí hauria de portar un currículum a Babel. A Babel? Busques feina? No. És per un amic que està buscant. Ets la filla del president? No ho pots tenir més fàcil? No. No m'agradaria haver-li demanat res al papa. Ja. Deixa'm pensar. Quina mena de música li agrada a aquest amic? No ho sé. Per què m'ho preguntes? I aquesta la poso. Uf, hauríem de fer una pila per inclassificables. T'agrada això que sona? Sí, està bé, oi? Trobo horrorós. Un dia et passaré uns quants CDs i ja veuràs que és bona música. No m'imaginava que t'arribessin tantes maquetes. Cada dia n'arriben més. Hi ha molta gent que busca la seva oportunitat. I estan bé, eh? La majoria posa moltes ganes, però amb això no n'hi ha prou. Que siguin realment bons, n'hi ha molt poquets. I aquesta és la meva feina. Trobar gent que tingui talent. Ja, i com se sap si algú té talent? Talent és una cosa tan inexplicable i escassa que t'asseguro que ho notes. I ho escoltes tot? Sempre pots trobar alguna perla. I només per això ja val la pena. El pitjor és haver de dir que no. Ah. És com amb els homes. Provar, comparar, saber distingir els que valen la pena i descartar els que no t'interessen. Anem, que no puc més. Hauries de buscar-te algú per fer aquestes feines. Però si no tinc temps ni per això. Mira, tu m'expliques això dels homes i em passes aquesta música que m'has dit i jo t'ajudo a trobar algú. Sona bé. Crec que conec la persona que necessites. I es pot saber qui és? Que hi és el Carles? És que l'havia de veure. No, no vindran tot el dia. Segur? Seguríssim. Pipes? Sabies que m'agradaven? Jo sé més coses del que sembla. Sé, per exemple, que si el Carles no hi és, tens la tarda lliure.
Estava endreçant fitxes de pacients i tinc algunes coses per fer, però... Vols fer una partida? Tu no et penses mai de perdre? Mira, l'altre dia em vaig deixar guanyar per impressionar-te. Ja. El cafè també el tens prohibit. Només és un caprici. Doncs ara no és moment per capricis. A mi no em fa cas. Només a tu. Els capricis no tenen lloc ni moment, per això són capricis. Ja no sé com dir-te les coses. Sembla que et parli en un altre idioma i que no m'entenguis. T'asseguro que no tinc cap problema amb l'idioma. Això vol dir que no em vols entendre. Gràcies, Jaume, pel teu interès, però segur que tens malalts que estan malalts. No és per fer broma. Una pneumònia no és una malaltia que hagi de presentar gaires complicacions, però en el teu estat i amb el teu historial de fumadora és bastant preocupant, creu-me. Com de preocupant? Tots els avisos has seguit fumant. Si no ho deixes, el teu estat es pot complicar molt. I potser la propera vegada ja no hi serem a temps per salvar-te la vida. La vida, què és la vida? La vida només és el camí que ens porta a la mort. O no? Una cosa és que ens hi porti, i una altra cosa és llançar-s'hi. Com era aquell poema? Després de tot, tot ha estat res, tot i que un dia ho va ser tot. Després de res, després de tot, vaig saber que tot només era res. Ja ens veurem, Montserrat. Aquest cop no t'he de dir el que no has de fer. Ho saps de sobres. Només pensa-hi. Adéu, Susana. Adéu. I gràcies, Ten anar. No es pot ser més egoista, mama. T'has sentit? Has pensat ni que sigui un segon el que has dit? Ho va dir un poeta. Molt bé. He estat aquí tot el dia preocupada per tu, fent-te companyia, patint, i t'atreveixes a dir això davant meu? Deus pensar que sóc una bleda, no? Sembla que tots m'heu pres per tonta. Sembla que us rigueu de mi. Però què t'agafa ara? Qui som tots? Potser parles del Tomàs? Mira, saps què et dic? Que si no vols que et cuidin, jo no hi faig res aquí. Sí o sí? Veig que no em deixes gaires opcions. Paula, que he vingut a seva expressament, perquè ets l'única persona que ho pot fer. Ets l'únic alcalde que conec, a qui més li podria demanar un favor així? En això tens raó. Va, pots o no pots? La veritat és que... té gràcia que és algú que sempre ha fugit del matrimoni. Fixa't. Va, què? Va, som-hi. Ah! T'espero a l'Ajuntament. Vinga. Amèlia, ja tenim tot el que necessitàvem. Un alcalde que ens casi i tu que ens faràs de testimoni. Jo? Sí, tu. Et vols casar amb mi? Per mi avui és un dia molt especial. He vist casar-se amb moltes persones, però el Carles no és un més. És amic meu. I això, en teoria, m'hauria d'omplir d'alegria. Coneixent-lo, sé que la Judit és algú molt especial. Perquè feia temps que no el veia tan feliç. I encara menys per casar-se. I no hi ha res millor que veure un amic feliç. Una cerimònia senzilla, però amb les úniques coses que fan falta. Dues persones que s'estimen. I dos bons amics per compartir-ho. Carla Revert. Vols la Judit Blanchard per esposa, en la salut i en la malaltia, en la riquesa i en la pobresa, fins que la mort us separi? Sí, vull. Judit Blanchard, vols el Carles Revert per marit, en la salut i en la malaltia, en la riquesa i en la pobresa, fins que la mort us separi? Sí, vull. Doncs encara que tot això sembli increïble, ja us podeu donar els anells. És que... No en tenim. No en tenim. Ja els comprarem. Espera't. Què fas? Et regalo el meu temps.
A partir d'ara pots fer de mi el que vulguis. Té. Era del meu avi. I el meu avi li va donar a la meva mare. Vull que ho tinguis tu. Bé, doncs, amb aquest rellotge i aquesta àncora, jo us declaro marit i muller. Ja us podeu besar. No m'ho puc creure. Per què no? Quina mena d'invitació és aquesta? Què? T'asseus a la meva moto, et porto fins a casa teva i mengem alguna cosa. O sigui, t'he destrossat amb els avions i a sobre vols que et convidi a sopar? Perdona, no ens havíem jugat res, tampoc. A més, si no hi fos la meva mare a casa meva, et convidaria jo. Pensa que sóc un cuiner excel·lent. Sí, fas tota la pinta de saber fer frankfurts de dues o tres maneres. Sí, i quatre i cinc, també. Digui'm? Sí, jo mateix. Ah. I de què seria la feina? Ah, doncs sí que m'interessaria, sí, és clar. I quan hauria de passar? Ara. És que ara em va... Val, d'acord, doncs m'hi passo ara. Sí, a més sóc al mateix edifici, a l'edifici Babel. Molt bé, doncs fins ara. Adéu, adéu. M'acaben d'oferir una feina en una discogràfica. Què dius? Està molt bé, això. I saps què hauràs de fer? Doncs la veritat és que no m'ho han explicat gaire, però vaja, a veure, un tio com jo, amb do de gens, sentit musical, relació... Sí, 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 no oblidis que saps fer frankfurts. Sí, de tres o quatre formes diferents. Va, vés, que t'espero. Sort. No t'he deixat sola en això de la solteria. Ai, calla, calla. Ha sigut preciós, Carles. Si m'arriben a dir aquest matí que avui veuria com et casaves, no m'hauria cregut ni boia, És que ens hem decidit de pressa. Després de tants anys dient que no et casaries mai? És que no la coneixia. És la dona de la meva vida. Oh, Carles Revert casat. Què ens està passant? Calla, calla. Sort que he fet fotos amb el mòbil, que si no encara es pensarien que ens ho inventem. Has fet fotos? O què et penses? Vaig preparada jo. Tinc més ganes que les vegi la Susanna. Llàstima que no us hagis dit res. Els hauria agradat tant de ser aquí. No passa res, ja tindran temps de fer-se anar la idea. No sabeu l'alegria que em fa d'haver compartit aquest moment. I a nosaltres també, Amèlia. On vols anar de viatge? Ara? Al Carib, a la Polinèsia Francesa o on? Ah, per què no anem a l'aeroport i agafem el primer avió que surti? Vagi on vagi. Jo preferiria anar a casa teva. Casa nostra, deus voler dir. A veure, matrimoni, què us sembla si anem a prendre una copa per celebrar-ho? Vinga. Ah, sí, sí, vinga, vinga! Visca els novis! I visca l'alcalde de Seva! I visca jo! I visca que la Montse! Visca els novis! La teva feina seria organitzar tot aquest material per gèneres i alfabèticament i crear una base de dades per quan ho vulguem localitzar. Molt bé. També hi hauria el tema de fer encàrrecs i de portar paquets. Perfecte. I el sou? Acabo de començar i ara per ara tot el que et puc oferir és això. Home, si no hi ha res més. Però vaja, encara que només sigui per l'amistat que tinc amb la teva neboda, on haig de firmar? Tranquil, que ja prepararé el contracte. Benvingut a Babel Music. Gràcies. Dóna'ls a ella, que és qui m'ha parlat de tu. Ah, sí? Doncs gràcies, Laura. Ja ho veus, home, si no és res. Com que em vas dir que buscaves feina... Sí, és clar. Hauré de dir que no a un parell de llocs, però... Vaja, no sé com agrair-t'ho. Doncs si no saps com agrair-li, el que podries fer és portar-la a casa amb la teva moto i de passada la convides a berenar. Amb la moto? No, si no cal, que jo... Deixa't portar. Si a més ha vingut amb dos cascos, sembla que vingués preparat, oi, Ferran? Sí, és clar. No, sí, de fet, perfecte. No, no tinc cap problema. Anem? Com vulguis.
pedres. Olora-les. Tens raó, eh? Fan una olor forta i molt agradable. I dura una bona estona, eh? Però dura... dura. Ja m'entens, no? Ets animal, Jordi. Però tu no deies que volies unes bones vitamines pels teus amics? Home, ja se sap. Després de casar-se necessitaran algun reforçant. Doncs amb això tenen corda per dies, ja t'ho dic. Ai, m'ha estat tan emocionant. Tant de bo que els vagi bé. I que durin molt de temps. És que fan tan bona parella. Perquè de vegades aquestes coses... Quina pena. S'espatllen en un no res. Té, posa'm això també, sisplau. Vinga. Quant te dic? Doncs mira, a veure... Tot plegat seran... 16 euros, sí. Jordi, on m'has deixat les herbes pel dolor? Des de fa una estona que no m'aguanto. Hola, Ramon. Com estàs? Bé, bé. He vingut de visita. Bé. I tu? I què et passa? Què deies que et fa mal? Un mal gesto, però... gairebé no el noto. Ah, no? No, no, molt millor. Ah. Posa-t'hi alguna cosa calenta o una estoreta elèctrica. Bé, jo me'n vaig, ja ens veurem. Gràcies. Adéu. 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 Collons, quin mal. Escolta'm, pots deixar 20 euros? Hòstia, és que... És que em vull anar a comprar l'estoreta aquesta, a veure si així... Mira. Amb això i deixant-me dormir aquí, t'estàs guanyant el cel. Quan tot em vagi millor, ja t'ho tornaré. No, no, si no passa res. Jo aquest dematí ja ho he vist clar. Avui faràs un negoci amb els Aguiló... Que dius alguna cosa? No, no, que no hi ha de què. Oh, t'hauria d'haver entrat amb braços. No, això sí que no. No. Ei, no! Que no! Per què no? No! Va, ni tu ni jo ens anàvem a casa. Sí, home, ara només ens faltaria això. Va, per què no? Que no! Va! Ja t'entro jo. No, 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 a partir d'ara farem les coses com s'han de fer. Vine. No, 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 no! Deixa'm. No. Ai, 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 ai! Per ser que hem fet tot el que vam dir que no faríem, no està malament. Però t'hauria d'haver agafat jo, eh? Què és això? El què? Aquest blau amat, aquests ulls dels meus ulls i pensaments dels meus pensaments. Tu, em plaus tu. En la salut i la malaltia, en la riquesa i en la pobresa... Fins que la malaltia ens ho pari. És el pitjor que em podria haver passat. No et torturis més, Eva. Ha sigut claríssim que has actuat correctament. Si no ho arribes a fer, aquell tio m'hauria matat. La investigació policial està a favor teu. No és això que em preocupa. He matat un home, hòstia. He disparat a la cama, no em pensava que pogués... Tocar la femoral ha estat un cop de mala sort. No hi donis més voltes. Sí, mala sort, sobretot per ell. El pitjor hauria sigut que aquell home hagués mort en De La Cruz. I saps que ho hauria fet. I tu ho has evitat. Això no em consola. He matat un home, he disparat un sol cop a la meva vida i he matat un home. El millor que pots fer, Eva, és descansar aquesta setmana i et reincorpores aquí a uns dies. No, home, no. Jo prefereixo... No, no, descansa. De debò, només uns dies. Quan tornis veuràs les coses d'una altra manera. Té raó, Eva. Fes-li cas. Passat unes setmanes difícils. T'anirà bé. Vés-te'n a casa. Busca un bon amic per parlar-ne i desfogar-te. Tens un bon amic? Sí, sí, sí. És el millor. Molt bé. Us faré cas. Gràcies, eh? No. Gràcies a tu. Anem a sopar fora? Fet. T'he fet espai pels llibres i les poques coses que no vas enviar a París. Sí, però abans... potser et sembla una mica així, però... m'agradaria anar al cementiri a posar-li flors a la meva mare. Molt bé, t'acompanyo. No, no, no. És una cosa molt... molt meva. Segur que no vols que t'acompanyi? Segur.
Fem una cosa. Prepareu sopar i després sopem aquí. D'acord. Fins després. Fins després. Adéu. Margalida, sóc el Carles. Sí, ho sé, trucava per disculpar-me. Si és que no me n'he recordat. Carles, Tomus i jo, no sé si t'has ficat. Han ingressat la mama a l'hospital. He estat buscant... Perdó, Margalida, l'he de deixar, eh? Perdoni. Susana, sóc el Carles, què passa? Carles? Carles, sisplau, contesta. Carles, sisplau. Carles, et necessito, sisplau. No hi ha ningú? No. Què fots bevent? No es pot? Tornes a ser aquí? No dius que no s'ha de donar res per fet? No. A vegades ho fas i t'equivoques. És que necessitava parlar amb algú. El teu amic. Eva, no m'agrada veure't així. Has de treure forces d'on sigui per tirar endavant. T'agrada la teva feina i la fas bé. Avui m'has salvat la vida. Ja. Cada nit, fa temps, anava a comprar cerveses a una botiga quan tornava cap a casa. Hi havia una dependenta molt lletxeta, la pobra. Devia tenir uns 18 anys. Un dia, quan vaig anar a comprar, un atracador li havia esclafat el cap amb la porta de la nevera. Només perquè era lletja. Durant uns quants dies no vaig poder fer res. Estava bloquejat. No havia tornat a beure una cervesa fins avui. Jo era molt jove i allò em va empresonar molt. Però havia decidit ser mosso. I si avui sóc viu, vol dir que sóc una mica més fort que ahir. I que puc fer la feina en la que crec. Cada voler dir alguna cosa?
ara sí que no s'ha de donar mai res per fent, no? Però... no dius que sóc una dona d'acció? Passaries a veure'm. Ha sigut l'home més buscat del dia. No n'hi deu haver per tant. Com estàs? Cansada de metges. Segur que t'han dit alguna cosa abans d'entrar, sí? Oi? Alguna cosa. I també que has de fer més bondat. No hi pots jugar amb això, mama. Són com cops. Va. Fill, tu i jo som diferents. Tu i jo sabem que la vida només es viu una vegada i que s'ha de viure com un vol. A tu i a mi ja no ens poden canviar. Sí. Però no estaria de més que els hi fessis una mica de cas. I això, què és? Una aliança. O ja ho veig, però vol dir el que em penso. Vol dir que l'Eva i tu... No, no, no et disparis, eh? Fill, si no em mata la pneumònia ho faràs tu. Què passa, us heu casat? Avui. Avui? Ha sigut una decisió immediata i no hem convidat a ningú. De totes maneres, no m'hi haurien deixat anar. Ja, tampoc m'hauria enfadat, eh? Fill, però... de debò us heu casat? De debò? Em pensava que no t'acabaries de decidir mai. L'Eva és molt bona noia, t'estimada. No m'he casat amb l'Eva, mama. Doncs amb qui t'has casat? Es diu Judit Blanchard. Amb qui? Sí, és la noia que li va fer... Ja sé qui és la Judit Blanchard, però t'has begut l'enteniment, o què coi et passa? Què passa? No et sembla bé? Però com has pogut fer una cosa així? És molt senzill. Mai, no l'acceptaré mai, em sents? Mai, mai, mai. Posarà els peus a casa meva, mai. Mama, respira, mama. Va, ja està. Sabia que et quedaries. A última hora no ha sigut capaç d'anar-me'n. Iris. M'encanten els iris. Saps què signifiquen? Lleialtat. M'alegro que t'agradin. No podies deixar les coses a mitges. Mama. Què? T'he de dir una cosa. Per això has vingut? M'he casat. Què? Avui mateix m'he casat amb el Carles Revert. Bé. Bé. Això sí que és una bona notícia. Ara els podrem fer mal i acabar amb ells. Ets a dins, Helena. Ets de la seva família. Ara ningú no sospitarà de tu. Vaig avisar la infermera. No saps de què parles. I tu sí? A veure què saps de la Judit que no m'expliques. Hauries d'estar eufòric. I en canvi, què passa? La mama. Carles? Sí. Sí, esclar. Si vols, passo aquest migdia. Què coi passa amb la Judit? Has plorat? La mosqueta morta. De morta no en té res. És un desgraciat. Ja ho sap la teva dona, que ets un desgraciat. És per això que has vingut, no? Però com t'atreveixes a portar-la a casa? Aquesta casa és tan meva com de tots. Ets sec o què? Que no te n'adones que aquesta filla de puta t'està... No t'arris a insultar! La policia n'està convençuda, però va ser tan llesta que no va deixar proves. No pots saber de què parles. Que t'has casat amb l'assassina del papa.